Estem aquí una mica per parlar del món del futbol base, no? Aquí tenim enguany el Consell Esportiu, controla patufets, prebenjamins i benjamins, a part després ja de veterans i altres temes de futbol, però aquí en concret pel que fa al futbol base, aquestes tres són les categories que hi ha, no? Sí. Bé, el futbol base, el Consell Esportiu sempre porta les lligues més bàsiques de totes. Sempre organitzem els que són els Jocs Esportius Escolars de Catalunya i en això entra també aquest apartat de lliga, que seria la no federada, que a partir de l'any 20 possiblement ja seran les lligues federades. Nosaltres portem aquesta lliga més bàsica, que com molt bé has dit era l'apartat de patufets, prebenjamins i benjamins. Entrenadora del Santa Bàrbara, com està funcionant això, no, aquest any? Bueno, la primera volta no va funcionar tan bé, ja anem guanyant més partits, va millor, i el que intentem inculcar és l'esforç, que ells ho donen tot, i el companyerisme sobretot. Valors, no? Entenc pel que dius tu, valors, aprenentatge i valors. Sí. Com ha anat el partit? Bé, molt bé. A veure, han jugat tots, més o menys els mateixos minuts, penso que fan prou bon joc, i acabem tots prou contents. Tots els partits intentem que sigui el mateix i de moment portem la mateixa línia en tots els partits. Què tal la temporada en general? Molt bé, jo penso, a veure, ens van ficar en el grup dels grans, han fet bons resultats, van quedar quarts a la primera classificatòria i ara en principi van primers i estan guanyant tots els partits, estan jugant molt bé i penso que bé, que això és l'objectiu d'ells. Què tal? Com va aquesta temporada? Com ho portem? No, va bé, va molt bé, estem jugant el que volem, que és iniciar plates de tras i intentar reformar-los jugant a futbol. La veritat és que ho estàs aconseguint, estàvem felicitant ara Hernán, però és que tens altres jugadors, el número 12 per exemple, sí, ens ha encantat, tots, però sobretot el tema d'equip, no? Ho esteu disfrutant aquest any? Sí, sí, estic disfrutant molt, la primera vegada que porto un Benjamín així, sempre he portat equips més grans i enguany pues, el Cortem ho va dir i va, pues que l'agafaré. I no, i bé, m'ho passo molt ben nets i això ho passen ben bé. Saúl, bon dia, quasi bona tarda. Bon dia, bona tarda. Com ha anat el partit? Bueno, ha sigut un partit molt disputat. La Rapitenca té un bon equip, té un bon bloc, té un bon futbol base. Nosaltres hem començat, el partit ha començat molt bé, però bueno, després hem anat afluixant i bueno, estem molt contents perquè els hem donat guerra, que era el que volíem. I bueno, ja seguir treballant, que són menuts i tenen una per aprendre bona. Enguany hem introduït l'apartat dels arbitratges, que també és molt important. Entre benjamins i patufets no s'arbitrava mai, era una cosa que es feien entre els mateixos entrenadors, la gent que podia, que voluntàriament ho podia fer, i vam valorar conjuntament amb els clubs, conjuntament també amb els entrenadors de tots els equips, que seria favorable, per ser una cosa molt més imparcial i donar-hi un puntet més de professionalitat, el fet d'introduir l'apartat dels arbitratges. Com veiem avui aquí, tenim un veterà dels àrbits, com pot ser Paez, que hem arbitrat crec que a totes les generacions de futbol, i avui està aquí una persona molt veterana arbitrant a xavalets molt, molt jovenets. Llavors, a partir d'aquí, crec jo que han millorat la competitivitat també d'aquest esport. Aquest any s'ha incorporat la figura de l'àrbit. El senyor Paez Maldonado, ja és, bueno, dir Paez al món de l'arbitratge de les Terres de l'Ebre, ja tothom el coneix, no? Bon dia. Sí, doncs bueno, jo tinc fa molts anys que vaig per nostres camps, dic, vaig estar quasi 24 anys arbitrant, vaig estar 5 anys de president del comitè d'àrbits de Tortosa i ara doncs, estic d'informador de tercera divisió, que també és una tasca molt bona. I bueno, el Consell Comarcal, principalment Fazzini, ens va dir als àrbits veteranos si volíem arbitrar això, està Carpes, Magrinyà, jo. I bueno, doncs jo vaig veure, me va fer el suquet aquell de dir, doncs bueno, vaig a començar, però com en 58 anys que tinc, dic, no sé com anirà. El primer partit que vaig fer a Ulldecona ja em vaig trencar, però bueno, estic molt content i si Fazzini no em fica cap partit, m'emprenyo, volem dir, que, i estic xalo, perquè a part de que sóc àrbit, sóc com a professor i com a entrenador dels xiquets. Sí, perquè realment aquí, en aquestes categories, no és l'arbitratge com hi ha altres temes, ja només en juvenils o cadets, o ja no parlem dels primers equips que han anat pitant al llarg de la vida, no? Aquí és un tema en què l'àrbit també és un element més de formació, no?, dels xiquets. Sí, sí, informació, diguéssim, els saques de banda, els ensenyem a repetir. Peus en terra, pilota pa que atrás i vinc a portar-les, vale? Vinga. Molt bé, així m'agrada.
Hi ha partits que em tiro més rato lligant les botes dels jugadors que arbitrant, però bueno... L'ambisantes que estava allí... Però és lo meu, és lo meu. I llavors és l'animació dels xiquets, volem dir que si em veig algú de plorar vaig de seguida com si fos un pare, l'animo, i així aquí no passa res, i sobretot fora el resultat, aquí anem a jugar i bueno, i estic, jo t'ho he dit abans, estic molt content i bueno, ojalà pogués durar molts anys. Sí, pues sí, perquè el tema de l'arbitratge pues, igual estava una mica... com aquell que diu que no s'estava explotant, ara s'ha explotat. Penso que lo dels àrbits està molt bé, perquè a part d'això ensenyen els xiquets. Ho veig molt bé, perquè abans anaves a altres camps, que si pitava el de casa, que si ara allargo perquè són els de casa, i ara no, ara el temps és el temps, el que pita l'àrbit va a missa i ja està. Hombre, el nostre objectiu penso que ha de ser ensenyar-los a jugar a futbol i ensenyar-los a comportar-se tots en equip. Llavors, clar, si trobes àrbits que també t'ajuden en això, molt bé. Si trobes el pare d'un crio que et fa d'àrbit, en tots els respectes, perquè vull dir, estan fent una feina també, però sempre, vulguis o no, ja és més difícil inculcar a la gent que tots som iguals, que hem d'intentar comportar-nos com un equip i respecte cap als altres jugadors. Sí, és molt difícil fer d'àrbit a casa, és difícil perquè si no si pites sempre diuen que ets de casero, no? I com no pites una contra del teu equip, llavors són els teus propis companys. Per tant, Néstor Anys, és un tema que entenc que el conseller esportiu ha arreglat bé, no? Sí, no, jo penso que va molt bé. Vull dir, a veure, la gent, els mateixos crios també tenen una altra forma de voler el partit. Antes ven a un pare d'un i dient el que tu dius, o mos pitarà a favor i o tot s'hi val o... Ens pita en contra perquè és el pare d'este, no vull que pita més. I ara no, ara ja és més com el futbol 11, vull dir, ja una mica més serio, i penso que això també va bé i ens ajuda a nosaltres a que hi hagi una mica de respecte. Tenint en compte que l'objectiu bàsic del Consell Esportiu és el fet de formar valors, no ser només competitius com altres categories, per això ja està el federat, vam introduir un apartat important que creiem que era necessari, que és introduir la targeta verda. La targeta verda és un nou concepte que hi ha a nivell de posar valors al món de l'esport. En aquest cas va fer una primera prova pilot aquest any passat, també en futbol 7, i enguany s'ha consolidat molt més. Què fa la targeta verda? Normalment els àrbits el que fan és castigar en accions i el que nosaltres volíem és que fos al contrari, que també hi haguessin accions que es poguessin premiar. Val? El que és l'àrbit porta aquesta targeta verda, que el que fa és premiar accions que siguin correctes per un equip, per un entrenador i per qualsevol jugador. El fet de tindre esportivitat, el fet d'un respecte, el fet de fer una mala entrada i el jugador ajudar-lo, el fet d'acabar un partit i perdre 10-0 i el que ha perdut anar a felicitar el guanyador, tot això són coses que nosaltres volem anar introduint, que realment això també dona un pes al resultat, no només ens centréssim en ser un resultat competitiu, sinó que també donéssim valors a l'esport. Targeta verda, un element important? Sí, sí, la targeta verda s'ha ficat en guany, perquè, diguéssim, si tu veus que dins del terreny de joc o dins del camp durant el partit veus a un xiquet o un entrenador, no és que sigui només el jugador, que veus que ho ha fet molt bé, però llavors és tu la sorpresa que ell té i l'alegria que té. És com he fet el primer partit que he ensenyat targeta verda al porter del Santa Bàrbara per la gran parada que ha fet. Volem dir, l'Alcanar ha estat molt superior, té un gran equip, però no he vist cap, diguéssim, que es pogués ressaltar. Però jo no hi ha cap partit que la targeta verda l'ensenyi i els xiquets tenen premi, perquè ells diuen, oh, mira, ja me'n falten tres, perquè segur que el Consell Comarcal al final de temporada els donarà un premi i ells però estan molt contents. Pues així ho entenen, el de la verda però està molt bé, perquè si un jugador pues, fa una mala pata, una mala acció, pues demana disculpes i dones un toc de professionalitat, que és el que volem, la professionalitat aquesta que a vegades ens fa falta per a la federació. I jo estic molt content, ojalà que continuï i vagi més este mètode que hi ha. Sí, a veure. Per mi és un premi, els xiquets lluiten per anar a això, per dir, hòstia, a veure si me la donen aquesta setmana, avui o a tot l'equip, i ells ho volen. La targeta verda, bé, penso que és algo que s'hauria de valorar. També li veig un petit problema, que, claro, els crios no se n'entenen. O sigui, se trau targeta verda, que me pareix superperfecte, però, claro, s'hauria de ficar públic algun lloc on ells ho veguen. Perquè, claro, és per bon comportament, és per una... però la majoria no se n'entenen. Ja vols dir als xavals del Santa Bàrbara que sí que havien vist targeta verda, que dos dels que m'han entrevistat? Sí, sí, els han tret targeta verda, nosaltres hem estat parlant amb l'àrbit, m'ho ha dit, i a mi em pareix perfecte, vull dir, pel bon comportament és una cosa... i a banda d'anista ens ajuda. Bueno, doncs prenem nota i ho farem arribar aquí a calde, no? Que la targeta verda està molt bé, però que si es publicita de cara als xiquets encara millor. Jo penso que sí, que és important perquè ells també ho saben. Vull dir, si ho pregunten al Alcanar, per exemple, jo sé que n'han tret dos, i jo em vaig enterar d'una al vore l'acte i els ho vaig dir, però clar, si no, tampoc no apareix.
no només l'àmbit de la comarca del Montsià, no? Perquè hem vist que també hi ha algun equip de fora, que també passa amb els veterans, no? Una mica el Consell Esportiu del Montsià dona, allò de, dona joc no només a la comarca, sinó també equips de Vinaròs, etc. Això penso que també és un tema important, no? No és una qüestió de marcar fronteres. No, nosaltres hem tingut molt clar que ens passa en diferents esports. La Lliga de Veterans és un exemple molt clar que des de fa moltíssims anys, on ja participava el Vinaròs, també participava el Rossell, hi ha hagut equips de si volem dir-li, d'altra comunitat autònoma que realment han participat. Nosaltres en això creiem que l'esport no pot tindre fronteres, no pot tindre cap tipus de restricció. I en futbol base, els Vinaròs tenen un parell d'equips o tres equips que participen en aquesta Lliga. Més que res perquè a ells com a club els interessa molt més poder participar en aquesta lliga, és més competitiva. A la part del nord de Castelló no realitza cap tipus de torneig o de jornades similars a aquestes. Hem de tindre en compte que tenim la sort de ser un gran referent també al Consell Esportiu del Montsià i aquestes lligues a nivell d'esport de base de tota Catalunya. A comarca del Montsià fem la nostra lliga, després ve una segona fase que seria la territorial, on la lligueta que estem fent i la del Baix Ebre se jugaria en el que seria el torneig de la fase territorial. I després d'aquesta fase territorial continua encara endavant o no? Aquí ja acaba? Normalment se monta el que seria el torneig de Diputació, que seria província de Tarragona, on s'enfrontarien en equip de Tarragona, Reus... del camp de Tarragona, correcte. Llavors aquí encara seguís, no? Jocs escolars, qui va passar en fases, diguéssim, sí. Va continuar... Jocs escolars, hasta fa uns anys no es feia la fase nacional que sempre s'havia vingut fent. Ara se tornarà a recuperar, estan marcant calendari, se tornaria a recuperar esta fase nacional per a poder fer que no només quedéssim únicament a la província, sinó que poguéssim anar a competir en altres equips. Això és qüestió de calendari per a mirar a mesura que anéssim fent el fet de que es pugui fer les fases nacionals. Fer una combinació entre àrbits veterans que han acabat i gent que comença, perquè és molt important també anar formant nous àrbits i que millor que formar-los també de la forma que es formen els xavalets, d'una forma menys competitiva, si vol dir-li així. I hem intentat fer això, que anéssim fent fornades també d'arbitratges, de gent que possiblement ha acabat de jugar a futbol i vulgui tindre un temps i li agrada molt això, nosaltres li donem l'oportunitat, fem uns cursos, intentem fer un seguiment perquè d'aquí uns anys poguéssim tindre algú d'ells pugui ser àrbit. Hem de destacar una cosa, destacar que cada cap de setmana tenim 300 xiquets aquí a la comarca del Montsià fent esta lliga. O sigui, té molt important el número, 300. Sí. Xiquets i xiquetes, no? Perquè també ves xiquets i xiquetes. Xiquets i xiquetes. En aquesta categoria, Patufets, pre-Benjamí no tant, tenim aquesta possibilitat de fer els equips mixts. Ja hem vist allí. Benjamí veiem també. I tenim jugadors que són xics i xiques. Com a entrenadors, també tenim entrenadors i entrenadores. Una de les coses que també posem en valor el nivell del Consell Esportiu de Montsià, que poguéssim donar aquesta igualtat de gènere, perquè no, l'esport, una cosa que ens pensem tots que és tan masculina sempre, li donem este joc que per fet s'ha de felicitar també a part de les accions que pugui fer el Consell Esportiu del Montsià, la Lliga que hi ha de femení, que aquí a les Terres de l'Ebre està molt consolidada i la veritat és que dona molt de joc i la veritat és molt vistós el fet de que pugues veure una Lliga de femení de futbol, cert, també. Els entrenadors no en veiem moltes, no? I també ens agrada això pel tema de la igualtat, disfrutar. Tu ja des de fa anys que jugues al món del futbol, fa temps que entrenes... Fa 3 anys que jugo a futbol, però m'ho va tocar deixar perquè vaig tenir els lligaments i fa un any que els porto en ells. He començat enguany, com a entrenadora. I què tal? En un món a vegades una mica massa masculí, no? Sí, però bueno, dins de Santa Bàrbara hi ha dones, moltes dones entrenant. Sí, a més inclús xiquetes també, no? Avui jugant, els dos equips estan jugant xiquetes també. Anna i... O sigui, ara l'agarrarem, Anna està aquí i del Canà també pensem que tenim a la Sara, per tant tenim xiquetes també jugant.
¿Te vas a estar pasando bien esta temporada? Sí, sí, muy bien, muy bien. ¿Es una gran experiencia con los chiquets? Sí. ¿Y chiquetes? Sí, y de momento estoy estudiando para eso ya. Experiencia. Y por último, día que 24 años arbitran, no 24, no 24, los que sumen ahora ya no. Sí, sí, bueno, sí, 24. Es lo 25. Este es lo 25, sí, ya sabía, digo, lo que te acabo de comentar, espero hacerne algunos meses. Mientras tenga salud y todo eso, pues bueno, espero y seguir mientras me permitís que el Consell Comarcal. Porque no sé si todos sabeu que van tener una petita charrada para hacer los veteranos de l'any passat, nosotros, pero bueno, nos va a sortir malamente y ahora hemos conseguido hacer estos partidos de estos críos, que yo, xalo més així, que cuando arbitraba per estos camps del món, 23 años, ¿cómo sí. anava? Oriol, ¿qué tal? ¿Cómo anem? Bé. ¿Cómo anava el partit? T'he vist fer grans parades, tot i que el resultat ha sigut el que ha sigut, no cal ni dir-lo. Però has fet un molt bon partit, no? Sí. T'has sentit còmodo? Sí. Escolta, tu al llarg de la temporada, m'agradaria l'entrenadora que la cosa ha anat millor, no? Sí. Com estàs? Com te sentes al camp, bé? Sí. I t'agrada els companys, les companyes, anar cada dia a l'entreno, cada els dies que anem a entrenar, els partits, amb els pares, amb els vostres entrenadors, t'agrada? Molt. Molt. Ens acompanya Roger. Roger, jugador del Club Deportiu Alcanar, en este cas Benjamí A. Bon dia, Roger. Bon dia. Com ha anat el partit d'avui? Has marcat uns quants gols, no he vist? Sí. Què tal el teu passe amb els teus companys, els entrenaments, els partits, els desplaçaments, els entrenadors? Molt bé. Sí. T'agrada el futbol? Sí. Fantàstic. Si seguís estirant els penaltis així, te fitxarà algun equip, eh? No ho sé. No ho sé molt bé. No, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. T'ho dic jo sincerament que ho has fet molt bé. Escolta, conta-m'ho també, igual que els preguntàvem antes a Oriol i a Roger. Tu quan te ho passes millor? Els entrenos, els partits? Quan te ho passes millor? Els partits quan guanyem i que ens agressem tots i quan fem gols. I quan no guanyem, no? Sí, però m'ho passo més bé quan guanyem. Molt bé, te ho passes millor quan guanyem, però s'ha de ser esportiu. Hi ha un tema que els vostres entrenadors vos ensenyen, que són els valors, competir, has de començar a saludar els contraris, quan s'acaba també, i em sembla que ets un jugador molt educat i molt correcte dins el camp. Sí, bueno, jugo bé. La porteria, a banda tu fas altres esports i tot, ets un poliesportista de primera, no? Sí, menys. Què t'agrada més del futbol? Perquè l'altre esport que fas és un esport individual, ja en parlarem un altre dia. Però què és el que més t'agrada del futbol? Marcar i passar-ho bé. Marcar i passar-te-ho bé. I amb els companys, què és el que més disfrutes? Jugar. I com ha anat el partit? Molt bé, a mi m'ha agradat molt. Sí? I la competició al llarg de la temporada, perquè el partit d'avui no... La competició de moment va bé. Sí? Mm. Esteu aprenent, el teu entrenador i el teu entrenador, em comentàvem abans, de que intentaven inculcar-vos valors, aprendre coses noves. Sí. Te ho passes molt bé els entrenaments, a part dels partits? Sí, m'ho passo molt bé jugant, i de tot, els entrenaments i tot, m'agrada molt. I els companys, què tal? Com se porten? Molt bé, a mi m'agrada jugar amb ells, m'agrada fer passes amb ells, m'agrada jugar amb ells, molt. Bé, golejador, no? Dos gols has fet avui? Sí, avui sí. Què tal? Com ho portem això del futbol? A veure, tu ets el que acaba fent els gols a l'equip del Santa Bàrbara Grana? No, tots els dies. No, no ets habitualment... Ets delanter, però no ets dels que acaba fent els gols? Mira, bueno, moltes vegades els fa el meu amic Tarik. Tarik. Tarik, que també el tenim per aquí, no? Tarik, l'he vist antes... Allà està, t'ha dit que està allà en l'Anna, que l'Anna que diu que no sap si vol parlar avui, però bueno, va, això a vegades passa, tant. Però també ens acompanya Marc. Marc, tu en quina posició jugues? De mig. De mig. Què tal, com ha anat el partit avui? Bé. Bé. I la temporada encara millor, no? Sí. Estem ben classificats, estem de mitjan per amunt. Sí, de mitjan per avall. De mitjan per avall estem ara? Sí. Bueno, però està... Ens diu l'entrenadora que està... Temporada anem millorant una mica, no? Que havíem començat més fluixets i ara anem millorant, no, Lluc? Sí, de moment sí. Saúl, com estem? Molt bé. Com ha anat el partit? Bueno, han sigut una mica més superiors la ràpida, però trobo que han jugat bé. En general, la temporada, com l'estem portant? Molt bé. Sí? Tu estàs... Què és el que més t'agrada dins del camp? Dins del camp, jugar, dins dels entrenaments, els companys, el vestidor... Quina és la cosa que més t'agrada? Los entrenaments, bàsicament. Els entrenaments. Veiem que ets un home que defineixes, tires a gol, però sobretot ets un jugador d'equip, no? Que crea joc per l'equip. Sí. És la teva especialitat, la creació de joc? Sí. Què els diries als xiquets que ens veuen
del món del futbol, que vinguin, que s'ho passen bé. No és un esport per ells, no? És un esport per passar-s'ho bé i fer amics. Que disfruten. Hernán, te ho passes bé dins el camp de futbol? Te diverteixes? Molt. I els companys, què? L'ambient dels entrenaments, dels partits, de la competició? Són molt amables i juguen superbé. A mi m'agrada molt. Te faciliten la labor, no? Però tu també els ho facilites a l'equip, perquè un home com tu al mig del camp, creant i donant joc com jugues tu, déu-n'hi-do els teus companys. M'agradaria a mi quan jugava a futbol tindre companys com tu dins. Sí, de fet, és l'apartat associatiu és dins i fora del camp. Nosaltres valorem moltíssim l'apartat de que el públic, els pares, la gent que ve a acompanyar, tingui el mateix respecte, tingui la mateixa il·lusió que tinguin els mateixos xavals que estan dins del camp. Que ells el que volen és disfrutar, arribar el dissabte i jugar. Possiblement el resultat és el que menys interessa en aquest sentit.